Ha anat amb el xiu. De fet, us vull dir una cosa. Els nens són una verdadera benedicció de Déu. I si adoptem? I al principi no sabíem, encara no teníem molt clar si adoptar un gos o un nen. Al final ens hem decidit per adoptar un nen. De fet, un net, perquè a la nostra edat un fill ja no ens el deixa d'adoptar. I hem... Amb aquesta mena de cançó, amb aquesta llei tan sensible... Home, què vols que se dormi, l'Ano? A veure, escolta'm, que és la nana de tota la vida. Deixa estar, home, deixa'm a mi, home. Deixi què? Apa, dorm, amor seu, que ja et toca clapar. Dorm una puta estoneta, boitoretes com a poc. Dorm xilú, cabronàs, o t'esclavo el nas. I a part, et diré una cosa, ha canviat molt, la societat, perquè digues, quants fills va tenir la teva àvia? Ja ho he dit, 6. L'àvia? El petit i els altres 5. Quants la teva mare? 4. Quants hem tingut tu i jo? 2. El nen no té fills. No. I la nena té un gat i el té castrat. Així que anem directes a l'extinció. El món s'acaba, Ramon. Les coses com siguin. I tu dius que jo em poso nerviosa, que jo em poso nerviosa. Jo no em poso nerviosa. Que jo em posi nerviosa és una cosa que tu penses perquè jo estic la mar de tranquil·la, perquè l'únic que em passa és que no puc dormir, però a part d'això no tinc res més. M'entens? M'entens, Ramon? Jo visc amb això, Jo amb això. Estem entremig i ho puc dir clarament. Saps des de quan fa que no fem, no sé, el tema? Mare de Déu. Des del Covid. 4 anys, 5 anys. No, però no des del Covid de la pandèmia, no. Des del Covid de les Olimpiades del 92. Clar, arriba un momentet en aquesta hermosa edat que és la preadolescència, que ja comencen a saber més que tu. La preadolescència. Papa, què és l'amor? Em preguntava un dia la meva filla. Dic, l'amor és la llum de la vida, filla. I jo el matrimoni dic, és la factura que es paga. Perquè l'única cosa que és saludable, l'únic alè d'aire pur que els adults tenim per respirar, sabeu què són? Els nens. A do ba do ba do, a do ba do ba do.